al bambino gridare i bambini. Solo se pillaba la radio. ¿Se activó la luz?
endreçada. Els faries quedar malament. Molt bo, molt bo. Que allà arriben, sí. Allà arriben ràpids, aquests que van. Va, restaurant les tres jordes. Sí, tres jordes. Jo sé, jo sé. Aquells primers, que ho va parir. Ara, ara. Toni Ramos, president de la Biela Club de Manresa i també organitzador d'aquest ral·li 2000 viratges que estem al reagrupament de Porreig. Com es desenvolupa aquesta cursa? Bueno, s'està desenvolupant molt bé. Ara estan acabant els tramos d'aquí de Porreig, que és el que estan fent de la Guàrdia. Ara tornen a anar cap a Artés, que tenen el servis, i tornaran a passar aquí a vora les 11 de la nit. O sigui que per aquí passen dues vegades? Correcte, per aquí Porreig vindran dues vegades. El que passa que aquest reagrupament només ho fem ara, perquè és com un descans que els hi fem als pilots. Perquè després, quan la pròxima volta ja pràcticament s'acaba, oi? Sí, després ja van directes cap a la discoteca de Manresa, que és el final del rally, que ja s'haurà decidit tot. I participació, incidències, com bueno, va? Bueno, el rally ha anat, el curs ha estat bastant bé, tot està funcionant correctament. Públic bastant bé, d'espectadors i de pilots n'hi ha 96, ara, bueno, queden 60 i pocs, perquè això és un rally molt dur i és molt llarg, i bueno, és el rally més llarg de Catalunya. El més llarg. I en proves veiem que molt distanciades d'una de l'altra, no? Perquè sabem que n'hi ha cap a la banda de Calaf, cap a Torà... Oi? Ah, els trams de... Sí, el rally comença... Vam començar divendres a la sortida de Manresa, que és una sortida protocolària que es fa divendres, i hem començat aquest matí a les 8:30, que ens hem anat a Calaf, que fan un tramo allà a l'Aleny, se'n van cap a Hostal Nou, que fan un tramo allà a Hostal Nou, cap a Torà, de Torà se'n van a Cardona, això ho fan dues vegades. A Cardona han parat a la mitja part, després tornen cap a baix, que estan Artés, que tenen els servis, que són les assistències, i ara feien el bucle d'aquest d'aquí al Berguedà, que hem començat a un tramo que hi ha de Súria a Navàs, que és el Taurons, que diem nosaltres, el tram de Gallà a Galera, que és de nova d'allò, no s'havia fet mai, i el tram de la Guàrdia, que hem intentat recuperar un tram que antigament es feia molt al 2000 viratges i també ho feia molt Criterium Berguedà. Molt bé. Contents amb la participació i animats per pròximes edicions? Bueno, animats sí, perquè el pròxim any tenim el 60 aniversari del rally, que és el rally més antic d'Espanya, i bueno, aquí molt contents de poder tornar cap aquí al Berguedà, és una zona que ens agrada molt i hi ha tramos molt macos i intentarem pujar una altra vegada. Perfecte, doncs, Toni Ramos, president del Biela Club de Manresa i organitzador de la prova, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Carteres i tot això, els cèntims, eh? Molt bé.
aquest, mira, que li ha acabat abans d'hora. Sí, sí. Guaita, guaita. Mira els discos vermells que porten, eh? No veus els discos com... Sí. Jo abans ho posava, no hi ha obligació. Hi ha obligació, eh? Ara escoltes... És un cotxe de sèrie, no? És el d'Amo. Aquest és un altre, un Lancia. Aquest, si volgués, aquest és un...